Recomanacions pel control de la pressió arterial. La hipertensió arterial és una malaltia crònica que pel seu control és de vital importància mantenir un estil de vida saludable i evitar situacions o conductes que provoquin descompensacions de la malaltia. Us proporcionem 10 recomanacions saludables per aconseguir o millorar els vostres objectius de pressió arterial. Alimentació basada en la dieta mediterrània amb consum reduït de sal i de greixos saturats per reduir el risc cardiovascular. Afavorir el control de pes. El sobrepès o l'obesitat són factors de risc que podem modificar. Ens ajudarà a disminuir la pressió arterial i inclús la dosi del tractament. L'activitat física és beneficiosa per a la nostra salut i ajuda a prevenir i millorar moltes malalties. És beneficiós realitzar 2 hores i mitja a la setmana d'activitat física moderada o realitzar 30 minuts durant 3 dies a la setmana d'activitat física més intensa. Si camineu poc, és recomanable incrementar cada setmana 500 passes de forma progressiva fins a arribar a la recomanació de 8.000 a 10.000 passes al dia d'una persona adulta. Durant el dia, és recomanable canviar de posició cada 30 minuts, fer una petita caminada o estiraments. Els exercicis de força són recomanables per treballar la musculatura, així com el ioga o el tai chi per millorar l'equilibri. És saludable afavorir una bona hidratació, sobretot en període d'estiu, evitant begudes amb alt contingut en sal, sodi i excitants, cafè, te, taurina. Es recomana treballar el benestar emocional amb estratègies de control d'estrès, relaxació física, control de la respiració, temps personal i per reflexionar, meditació, destinar temps a cultivar les relacions personals, etc. Evitar el consum de tòxics. El consum de tòxics incrementa el risc cardiovascular i les xifres de pressió arterial, a part de generar un risc per la seva salut i pel seu entorn personal i laboral. El tabac és un estimulant que provoca danys cardiovasculars i pulmonars, augmentant la pressió arterial. L'alcohol és un tòxic que provoca canvis en la pressió arterial i fa augmentar de pes, incrementant el risc cardiovascular. Les drogues són substàncies tòxiques que influeixen en la pressió arterial, l'estat emocional i posen en risc la seva salut. La qualitat del son és important. És recomanable anar a dormir d'hora, sense factors estressants i en un ambient tranquil, evitant els canvis d'horaris de conciliació de la son. S'aconsella descansar entre 6 i 8 hores. És recomanable vigilar la presència d'apnea del son i evitar els sopars molt abundants. És recomanable realitzar un dia a la setmana l'automesura de pressió arterial, AMPA, al matí i a la tarda, per controlar que la teva pressió arterial estigui dins dels objectius individuals. És molt important seguir les recomanacions de tractament establertes pel teu equip de professionals. Segueix rutines i estratègies per evitar oblits, respectar els horaris i la repartició de les preses. Evitar doblar la dosi del tractament o associar-lo amb tractaments naturals que ajudin a baixar la pressió arterial sense coneixement del professional mèdic, ja que pot potenciar l'efecte de la medicació i ser perjudicial per la salut. Si apareixen efectes secundaris del tractament, consulta amb els professionals abans de modificar-ho pel teu compte. És important conèixer els símptomes d'alerta. Mal de cap, mareig, dolor al pit, nàusees o vòmits, visió borrosa, pèrdua de coneixement, per reconsultar amb els professionals i adequar el seu tractament. No oblideu fer un seguiment de la hipertensió arterial amb els vostres referents de salut per solucionar els dubtes que pugueu tenir. Des del centre us programaran les proves i les visites de control necessàries segons les vostres necessitats.